Aquesta polsera simbolitza la solidaritat aquest Nadal. És la polsera de galets solidària, a la venda per només 3 euros i que servirà per finançar les entitats que treballen per la inclusió social. Aquest és, però, només un dels productes que es poden comprar a la Fira Solidària de Nadal d'Economia Social, que està establert als Jardinets de Gràcia fins al 22 de desembre. Són 34 les entitats que participen en aquest aparador, tant per mostrar els seus productes com la seva tasca social. Més que res, fas contactes entre d'altres centres especials de treball, que de vegades per la feina no tens temps de trobar-te. I venem tot segona mà. Tant roba com bisuteria, llibres de segona mà, de tot segona mà. Ens interessa moltíssim, a part la possible venda que poguéssim fer, més aviat que ens conegui la gent, no? Que conegui la marca, que conegui el producte i la qualitat que estem desenvolupant. Si a més de comprar i comprar un producte de qualitat, perquè això consisteix en que compris un producte de qualitat, a sobre resulta que estàs fent acció social, impossible millor. Aquest Nadal és tot just la segona edició d'aquesta Fira Solidària dels Jardinets de Gràcia. La inauguració d'aquest dissabte 14 de desembre ha estat amenitzada per l'actuació desinteressada de la coral Units pel Gospel, que ha contribuït a fer passar el fred als assistents.